Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. La seguretat en les comunicacions és una de les bases perquè els cossos de seguretat puguin desenvolupar la seva feina sense interferències. La policia local de Sant Andreu de la Barca s'ha incorporat a la denominada xarxa rescat. Aquest sistema és un sistema que hem passat del sistema analògic amb les transmissions a un digital, no? Aleshores, això què comporta? Doncs comporta una major seguretat amb les nostres transmissions. Uns aparells xifrats. Està xifrat i això vol dir que és una garantia de seguretat amb el que no es pot manipular la comunicació i solament doncs, té coneixement tots aquells cossos que utilitzen aquesta xarxa. Comunicacions entre cossos, si es cau en casos d'emergència. Entrem dintre del que s'anomena la xarxa rescat, que és una xarxa en la que els diferents cossos de seguretat, entre ells nosaltres, doncs, en situacions d'emergència podem estar interrelacionats, intercomunicats, simplement amb el nostre sistema de transmissions. Podem contactar amb diverses policies locals, si així ho demanem a la Generalitat, en moments puntuals, com amb els altres sistemes d'emergències, com pot ser el SEM, pot ser els bombers i pot ser fins i tot el cos de Mossos d'Esquadra. Tenim diferents canals i quan el que es tracta és de que donar a conèixer un incident important, rellevant a tots els cossos de policia, passem amb aquell canal i ho comuniquem. I automàticament passa a totes les forces i cossos de seguretat aquell avís. Ja és operativa aquesta nova eina de seguretat de la policia local de la nostra ciutat. Pues ya lo sabes. Cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.